Sóc molt en la vida de les persones, tant en les vostres vides de casats com en les nostres vides de capellans. Han passat moltes coses en aquests 50 anys. Jo us diria, donem gràcies a Déu. Per què? Precisament per totes les gràcies que han anat rebent uns i altres durant aquests 50 anys. I pensar de què som tots els capellans que som aquí, ens hem sentit estimats i hem estimat. I hem estimat aquelles persones, aquells fidels que hem tingut, i vosaltres ens heu ajudat a sentir-nos capellans.